Mary Barton d'Elizabeth Gaskell ha sigut adaptada per Helena Rovira i publicada a l'editorial Palimpsest. Si bé aquesta no és avui en dia la més coneguda de les novel·les de Gaskell, com veurem tot seguit fou molt ben rebuda en la seva època com una mostra real i creïble del sofriment de les classes treballadores de les ciutats industrials del Regne Unit. L'any 1832, Elizabeth Gaskell s'instal·la a Manchester després del casament amb William, un ministre unitari. La major part de la infància i la joventut Elizabeth les havia passat al camp, però també havia viatjat bastant i coneixia diverses realitats. En aquell moment, Manchester era un nucli industrial de primer nivell, fins al punt que el polític Benjamin Disraeli afirmava l'any 1844. Allò que l'art era per al món antic, la ciència ho és per al modern. La característica distintiva. En la ment dels homes, la utilitat ha succeït a la bellesa. En comptes de la ciutat de la corona violeta, el poble de Lancashire s'ha dilatat en una imponent regió de fàbriques i magatzems. Tanmateix, entenent-ho correctament, Manchester és una proesa humana com ho fou Atenes. Potser era una proesa humana, però en ella hi havia moltíssim sofriment. Entre 1794 i 1831, la ciutat havia passat de tenir uns 40.000 habitants a quasi 250.000, molts d'ells vivint atapeïts en condicions insalubres. Elizabeth Gaskell escriu Mary Barton per donar a conèixer entre els seus coetanis de classe mitjana una crisi social de la qual ella creia que no en sabien res. Elizabeth no és la primera en tractar aquest tema. En 1835, Harriet Martineau havia publicat el conte A Manchester Strike. Fanny Trollope havia escrit Michael Armstrong, The Factory Boy, una denúncia del treball infantil. I el polític conservador Benjamin Disraeli, el 1845, havia escrit la novel·la Civil, sobre les classes treballadores i el moviment cartista. En aquella època, moltes dones escriptores havien de publicar les seves obres anònimament o sota pseudònim masculí. Fins i tot aquelles que actualment són molt famoses. De les novel·les de Jane Austen, només se sabia que les havia escrit a lady, una dama. Les germanes Bronte feien servir els noms Currer Ellis i Acton Bell, i George Eliot era el nom de ploma de Mary Ann Evans. Mary Barton d'Elizabeth Gaskell es va publicar anònimament, sense cap nom d'autor, per la qual cosa, al principi, la gent va assumir que es tractava d'un home. Quina fou la recepció de l'obra Mary Barton en el moment de publicar-se? Una setmana després d'aparèixer l'obra, és a dir, el 21 d'octubre de 1848, un escriptor de nom Chorley va escriure una ressenya no signada a la revista Athenaeum en la qual lloava la imparcialitat i la veracitat de la novel·la. Ell mateix havia titllat d'exagerades les obres de Fanny Trollope i Disraeli que hem esmentat anteriorment. En canvi, sobre Mary Barton deia: «Hem conegut poques imatges de la vida entre les classes treballadores tan contundents i tan justes alhora com Mary Barton. La veritat que hi ha en ella és terrible. L'escriptor, un home, ha superat les seduccions melodramàtiques i ha descrit la misèria, la temptació, l'angoixa i la vergonya tal com realment existeixen». En les mateixes dates, a la revista Britannia es comentava: «L'autor ha estat evidentment testimoni presencial d'escenes similars a les que descriu amb tanta habilitat i sentiment. Coneix bé els caràcters i els hàbits de vida d'aquella gran i patidora part dels nostres congèneres, els homes i les dones de la fàbrica de Manchester». Una tercera ressenya, en el Morning Herald, afirma: «Mary Barton és un conte domèstic en què la manera de viure i els costums de la gent de les fàbriques de Manchester es pinten amb colors forts i vius, i les seves queixes de negligència per part dels pròspers es descriuen amb emoció». Segons la Literary Gazette, és la veritable imatge de la condició de tots els rangs a la capital manufacturera, Manchester. No hi ha cap invenció en aquests volums, tot i que les circumstàncies poden haver estat connectades entre si pel bé dels personatges. Hi ha una impressió tan forta d'individualitat entre ells i de realitat en el conjunt que el color de la peça es perd en la contemplació de la seva naturalesa, en la manera de comportar-se i en l'efecte. Una de les ressenyes més vehements a l'hora de destacar la importància de la novel·la per entendre la problemàtica de les zones industrials va aparèixer a l'abril de 1849. Un article publicat a Fraser's Magazine titulat The Manufacturing Poor contenia els següents comentaris sobre la novel·la d'Elizabeth Gaskell. El que llegirem és tot just un fragment.
La gent amb catifes turques i 3 àpats de carn al dia es pregunta amb sorpresa per què els treballadors es tornen cartistes i comunistes. Volen saber per què? Aleshores deixin-los llegir Mary Barton. Volen saber per què els homes pobres, amables i capaços de compassió com les dones aprenen a odiar la llei i l'ordre, la reina, els lords i els comuns, els polítics, les lleis del blat i tot allò semblant. En resum, a odiar els rics? Aleshores, deixin-los llegir Mary Barton. Volen saber què pot fer embogir un valent, honest i treballador cor del nord? Fins a conduir-lo a vagues suïcides, conspiracions, atacs amb vidriol i assassinats a mitjanit? Aleshores, deixin-los llegir Mary Barton. Tot i que la majoria de les ressenyes eren positives, Mary Barton va rebre també algunes crítiques per la seva parcialitat envers la classe treballadora en detriment dels patrons. Una de les més dures fou escrita per William Gregg, membre precisament de la parròquia de William Gaskell. Segons ell, John Barton, el protagonista de l'obra, no era una víctima, sinó el culpable de la seva pròpia aflicció per no haver estalviat quan ho hauria pogut fer. Gregg va escriure a l'Edinburgh Review que seria suficient que els treballadors imitessin els seus patrons en comptes d'envejar-los, que imitessin la seva prudència i saviesa mundana, la seva diligència sense descans, la seva inesgotable energia, la seva decidida i ferma economia. Encara que la major part de les crítiques no eren com aquesta, la duresa d'alguns dels comentaris fets per persones que ella mateixa coneixia va afectar Elizabeth Gaskell. Pocs mesos després de publicar-se l'obra, ja se sabia que ella n'era l'autora. Aleshores, Elizabeth va decidir passar una temporada a Londres per allunyar-se d'aquests comentaris. Uns anys més tard, intentaria guanyar-se els detractors de Mary Barton amb la publicació de la seva novel·la North and South. Aquesta obra també tracta els problemes de la classe treballadora, però el seu protagonista masculí és un patró, John Thornton, presentat com un home bo i just que acaba aprenent la importància de col·laborar amb els treballadors per assegurar el benefici físic, emocional i econòmic de totes les parts. Però aquesta és ja la història d'una altra novel·la. Podeu trobar més informació sobre la recepció de les obres d'Elizabeth Gaskell i sobre la necessitat de publicar-se anònimament o sota pseudònim masculí a les obres que teniu ressenyades a continuació.